Ens anem d'excursió amb en Marcos Amores. Ja saben que des que va començar aquesta temporada, aquesta nova temporada, doncs en Marcos Amores viatja cada setmana a una comarca per conèixer més bé el clima d'aquella comarca i els microclimes que el conformen. Hem fet l'Alt Empordà, hem fet l'Urgell, el Pallars Jussà, penso, també, hem fet Montsià, en fi, hem fet diversos. Avui toca parlar del Baix Empordà, i entrevista en Josep Pereta, que és de la Bisbal d'Empordà. Va, anem a conèixer una miqueta més doncs, els microclimes d'aquesta comarca. La Serra de Montgrí, amb el castell al seu punt culminant, dona la benvinguda a la comarca d'avui, al Baix Empordà, una comarca marcada per molts tipus de microclimes, d'una banda també per la tramuntana, d'altra pel riu Ter i fins i tot per una mica de rebuf. De tot una mica té el Baix Empordà. Anem a pams i comencem per la vall del riu Ter, el més important de la comarca i un dels més importants de Catalunya. És aquí on sovint es donen algunes de les temperatures més baixes de la comarca. Doncs bàsicament seria pel tema de la inversió tèrmica, no? Són zones que són molt baixes, tenen un nivell molt baix sobre el nivell del mar i llavors doncs, l'aire fred tendeix a acumular-se justament en aquestes zones. El mateix passaria en la vall del Ter, aquí a nivell d'aquesta comarca, com passaria amb la vall de tot el que és el riu Daró, doncs, que recull tot l'aire fred que es desprèn per als pendents de les muntanyes i va petar en aquesta vall del riu, que a la seva vegada també va petant a la vall del riu Ter. De fet, a la gola del Ter, a l'hivern, es donen sovint temperatures properes als 0 graus. El massís del Montgrí, pràcticament lliure de vegetació, ens dona una altra pista sobre el clima d'aquesta zona. Aquí, encara la tramuntana fa de les seves i impedeix que es pugui desenvolupar la vegetació típica de la zona. La pluja anual, al Montgrí, amb prou feina arriba als 600 litres per metre quadrat. Tot resseguint la costa, arribem a Palafrugell, la badia de Palamós i el Cap de Begur. Avui ens visita la seva típica marinada de garbí. És aquí, cap al Cap de Begur, on hi ha el mínim de precipitació de la comarca. La seva situació, tot envoltada de muntanyes per tot arreu, i la presència de nombrosos temporals de vent en són la causa de tenir poc més de 450 litres de pluja anuals. Visitem ara la capital de comarca, la Bisbal d'Empordà. Regada per l'intermitent riu Daró i ja més arrecerat del vent de tramuntana, gaudeix de prop de 700 litres per metre quadrat de pluja anual, amb un màxim a la tardor i un mínim a l'època estival. Les temperatures arriben aquí al seu mínim a l'hivern, en situacions d'inversió tèrmica. La seva relativa proximitat al mar impedeix que a l'estiu es donin temperatures extremadament altes, i en situacions de garbí, que és quan més puja la temperatura, la marinada, tard o d'hora, però sempre arriba. I ens hem deixat per al final un dels plats forts de la comarca, el massís de les Gavarres. Amb més de 500 metres d'altura trobem el Puig d'Arques, cim culminant, i lloc on hi ha ubicat un dels radars del Servei Meteorològic de Catalunya. És precisament aquí, a les Gavarres, on trobem el màxim pluviomètric comarcal, amb prop de 900 litres anuals, el doble que el Cap de Begur. La tramuntana no afecta de la mateixa manera tota la comarca. Evidentment, a la part nord bufa més intensitat que a la part sud i a la seva vegada el massís de les Gavarres també fan com una mena de recer que fan que a l'altre costat tampoc hi arribi de la mateixa forma. I paral·lelament també podríem dir que en la part litoral tampoc hi bufa de la mateixa manera que en la part interior de la comarca. No? Llavors jo entenc que és per aquest efecte de la tramuntana que en la part sud es rep més precipitació que no en la part nord. L'orientació del massís de sud-oest a nord-est fa que aquí les borrasques amb vents de xaloc siguin les que més aigua portin a la zona, perquè aquests vents arriben carregats d'humitat procedents al mar i topen totalment perpendiculars amb l'orografia del massís. El vessant sud, molt antropitzat per les nombroses urbanitzacions, ens mostra un bosc, a estones obert, amb majoria de pins i alzines. A la cara nord, molt més poblats i també en suredes molses i castanyedes, trobem la zona més verda de la comarca, indret on farem una volteta tot just abans de tornar cap a casa. Moltes gràcies, Marcos. Ja coneixem una miqueta més sobre la comarca del Baix Empordà i les fantàstiques Gavarres. Em deia ara en José Luis Gallego, que ja està aquí esperant per entrar a la secció d'aquí a poca estoneta, que ell va conèixer força aquella zona, sobretot la vessant nord, no? És la més verda, la més... i que hi ha unes sureres impressionants, i amb uns masos molt macos,